Bon dia, avui estem a Alemanya, a casa del Hitler. Li farem una sèrie de preguntes sobre la seva vida i la seva ideologia, coincidint amb el seu 50è aniversari. Times have changed, and we've often rewound the clock since the Puritans got the shock when they landed on Plymouth Rock. If today any shock they should try to stem, instead of landing on Plymouth Rock would land on them. In olden days, a glimpse of stocking was looked on as something shocking, but now God knows anything goes. Good authors too, who once knew better. Bon dia, Hitler. Hi. I en primer lloc, per molts anys. Ens pots explicar en què consistirà la teva celebració? Doncs bé, ahir a la tarda una cinquantena de limusines blanques van recórrer tota la ciutat de Berlín. Per avui hi ha prevista una desfilada d'antorxes procedent de tota Alemanya i una desfilada militar nazi. I espero que moltes sorpreses. Sona molt bé aquesta celebració. Ara voldríem fer-te unes preguntes més personals. Ens podries explicar com va anar la teva infància? Vaig néixer el 20 d'abril de 1889 a Àustria. Amb el meu pare no tenia gaire bona relació i la meva mare Clara era la seva tercera dona. Durant els primers anys de vida ens vam mudar diverses vegades, tot i que jo no recordo res. Quins estudis has realitzat al llarg de la teva vida? De petit el meu somni era ser pintor, però el meu pare no m'ho va permetre. Als 16 anys, quan jo començava a odiar els meus orígens, vaig abandonar els estudis, sense tenir cap títol. Fred, gastus vodka! Després vaig voler entrar a l'Acadèmia de Belles Arts a Viena, però no ho vaig aconseguir. Poc després va esclatar la Primera Guerra Mundial. Com va ser la teva participació en ella? Quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, em vaig presentar com a voluntari en l'exèrcit alemany. En aquell moment vaig pensar que havia arribat a una oportunitat per canviar la meva vida. Mai vaig demanar un permís per abandonar, però vaig haver de sortir per recuperar-me la ferida de la cama. Quan vaig tornar a saber que Alemanya havia perdut la guerra i que era tot culpa dels jueus i marxistes. Com va quedar Alemanya després de la Primera Guerra Mundial? Podríem parlar del període d'entreguerres? Ja, el 1919 es va signar el Tractat de Versalles, que imposava dures condicions sobre Alemanya. Ens vam sentir molt humiliats i vam crear un esperit de revenja contra els aliats. La crisi econòmica va afectar molt fort a Alemanya durant els anys 20 i sobretot a partir del crac del 29. Hi va haver un gran augment de l'atur. Després de la derrota et vas implicar més en política. Quan vas tornar a Múnich vas ingressar en un petit partit d'ultradreta. Ens pots explicar una mica com va anar? Sí. Aviat em vaig convertir en dirigent principal i vaig tornar a posar el nom al partit com a Partit Nacionalista dels Treballadors Alemanys. Em van declarar com a partit nacionalista, anticomunista, antiliberal, antidemòcrata, antipacifista. El 1923 vas fracassar en un intent d'agafar el poder des de Múnich i et van detenir i empresonar. Com va ser això? Veritat, després d'aquest intent em van detenir, jutjar i empresonar. Però només vaig estar a la presó 9 mesos, temps que vaig aprofitar per plasmar les meves idees polítiques en un llibre que vaig titular La meva lluita, on vaig dissenyar grans línies de la meva actuació posterior. Després d'estar empresonat durant 9 mesos, què vas haver de fer per recuperar la confiança de la població alemanya? Bé, després de sortir de la presó, com ja et pots imaginar, no vaig perdre ni un minut. I aprofitant el desastrós estat del meu país, vaig aconseguir arribar al poder l'any 1933. Això sí, vaig eliminar a tots els meus adversaris i d'aquesta manera no em podrien treure el poder. Seguidament vaig fundar el meu propi exèrcit amb 100.000 seguidors. Els nacionalistes vau anar guanyant pes electoral. Oh my god, repeat. Els nacionalistes vau anar guanyant pes electoral fins que va ser nomenat cap del govern pel president Hindenburg l'any 1933. Què vas fer un cop allà? Des de la cancelleria vaig instituir el règim constitucional. Vaig posar una dictadura de partit únic sota el meu poder personal. I així va començar l'anomenat Tercer Reich.
que va ser el que necessitava Alemanya en aquell moment, un règim totalitari basat en el nacionalisme i la superioritat de raça. Quines eren les teves principals idees que no és del partit nazi? Doncs bé, una de les coses més importants per mi era la superioritat de la raça ària, i sobretot la germànica. També menyspreu per la democràcia i pels comunistes, la voluntat d'expressió del gran reig i, finalment, la necessitat d'un estat fort i dictatorial. Wow! Treibling die Grenzen! Què va ser la nit dels ganivets llargs? Aquella nit va ser una obra mestra. Vaig ordenar la matança de jueus amb ganivets llargs, els que provocaria una mort lenta i dolorosa. Doncs moltes gràcies per concedir-nos aquesta entrevista i esperem que ho acabis. Wave of your hand, darling. Auf der Heide